tasques de prevenció i extinció, val a dir, i volem dir-ho i volem reiterar-ho, han impedit que el foc devastés les zones més valuoses des del punt de vista ambiental i patrimonial. En aquest cas, com les cotes altes de la Serra de Verdera i també l'entorn del monestir de Sant Pere de Rodes. De fet, la previsió inicial és que la zona afectada recuperi el nivell de vegetació que ha perdut en un període d'entre 2 i 4 anys mitjançant la regeneració espontània. Per altra banda, tenim massa camps de conreu que s'han convertit en boscos. Aquesta és una realitat que sovint, malauradament massa sovint, hem de repetir des del departament. Hi havia feixes, conreu i ramaderia. En canvi, ara hi ha arbustos i arbres que s'amunteguen, que són, evidentment, una gran quantitat de combustible. Som, i no els descobreixo res, un país mediterrani i estem en ple procés també de canvi climàtic. Mai podrem evitar els incendis, això és una realitat. Més enllà d'evitar-los, el repte és, sens dubte, minimitzar-ne l'abast. Allora che